natural de la muntanya Alinyos. Estem en Cocentaina i som una xicoteta empresa que fa alinyos fets en fruita natural. La història va començar perquè nosaltres teníem un restaurant i tenim arbres frutals i mon pare va fer una salsa per a un client que era amic i en un arbre de nísperos, en un níspero. I la idea va agradar tant que van començar a comercialitzar els productes i ara estem ja en uns 40 sabors diferents. Són productes d'elaboració artesanal i que estan fabricats en xicoteta escala, vull dir, no fem fabricacions industrials. És tots lots molt xicottius perquè la fruta és tota natural. Intentem que siga cultivada en la nostra horta i que siguin productes de proximitat. A més, productes de la zona, herbes típiques, vull dir, fer un poc de terreta. Algunes de les coses que fabriquem i produïm ací són, per exemple, l'alinyó de figues, les figues que cultivem en setembre, que les tenim en el bancal. Les tomàquets no són tomàquets ni que passen per càmera ni res, són les tomàquets que es planten en abril i que s'arrepleguen en agost. Són les tomàquets de tota la vida de les nostres iaies de fer la conserva. I després, ara farà un parell d'anys, estem fent unes mostasses artesanals, que és una dels grans de mostassa groga. Fabriquem la mostassa i li añadim, en aquest cas, alinyó de taronja i oli d'oliva. Per a que la gent pugui provar, com tenim tanta varietat, tenim, per exemple, un parc degustació que funciona molt bé a l'hora de regalar, perquè el que no sap molt bé de què producte es tracta, perquè sàpiguen que és pa ensalades, pa carns, pa peixos, pa fer salses. Podeu trobar els productes tant en la nostra web com en la web de la Mancomunitat, on estem tots els productors de la zona de la Colla Comtat.